I avui tastarem aquest vi al Temps de Flors 2021 de Sumarroca, un celler del Penedès. Ja sabeu que també Temps de Flors és el festival, aquest festival que fan a Girona per celebrar l'entrada de la primavera, que per cert comença aquest cap de setmana. Aquest vi és ecològic i està fet amb els seus raïms blancs, xarel·lo, muscat i sauvignon blanc. És un vi jove, fresc i força aromàtic, on hi destaquen sobretot aromes com de fruita madura, com podria ser préssec, poma, litxi, però també aromes de flors. I a la boca és cremós, sec, no és dolç, però també hi trobem tots aquests aromes que hi trobàvem al nas, doncs també els notem quan ens ho empassem. És un vi rodó que us anirà superbé per prendre a copes, però també per acompanyar plats com podrien ser formatges suaus, amanides amb fruites, calamars de l'andalusa també. És un vi que us recomano que el tasteu, que aquest estiu pot ser un puntazo.